efectivament sembla que les primeres investigacions que s'han realitzat al lloc dels fets donen com a principal la hipòtesi del robatori amb violència. Li va baixar fins ací, fins al portal de l'edifici. Avui, tres dies després, encara són ben visibles les empremtes al lloc on van abandonar el cadàver. El xic tenia només 20 anys i va morir de sobredosi. La seva amiga va patir un infart cerebral i en aquests moments es debat entre la vida i la mort. Molt bon dia, Maribel. Doncs sí, sí que hi ha hagut novetats i definitivament ací avui no es jugarà cap partit. Tendría que meter la pelota en el medio de las dos meles, medio de los dos packs de delanteros, y ahí por empuje disputaríamos el balón. Es un animal y tiene su instinto. Es un animal salvaje, y tiene su instinto, instinto salvaje. I tot este terra, quan es barreja en eixa aigua salà, té unes propietats medicinals que són mano de santo, no, Martín? De l'aigua a la cervesa, de la cervesa al cubata, i tot en un temps rècord. Tic-tac. Atenció, és millor no perdre's. Ja s'ha donat la veu d'alerta i les tropes cristianes ja prenen posicions a la platja. Els moros es divisen a l'horitzó i avui a la Vila Joiosa serà la nit més llarga de l'any. Moltes gràcies, Miguel. Jo crec que ja estic preparat per a les fogueres. No, todavía no, porque con la zapatilla de deporte no creo yo que vayas a tener mucho éxito tú en los desfiles. ¿Eh? Mejor te ponemos unas espardeñas o algo parecido, ¿eh? Mejor o estar peor. Mira, yo no sé si denominació d'origen serà la paraula, però el que està clar és que així no entra cap producte que no estiga fet en Alacant. I és que si n'hi ha restaurants xinesos, japonesos, coreans, tailandesos, per què no té que haver un restaurant alacantí? Fins i tot el reporter té que vindre en els colors blanc i blau i en la seva bufandeta de nyores. Ja tinc el destí posat, però què mos queda? No sé, porque con esta tripa no querrá salir. Tu mi tripa yo, diu. Hombre. Si estoy, mira, divina de la muerte. I després d'haver passat un dia fenomenal, jo i els meus nous amics ens anem a dormir, però només fins demà, perquè tornarem en més aventures. I ara el gran repte. Que el poble de Benidorm sàpia qui és la Tonya. A la que vaig. Ui, quant d'escala que n'hi hagi. Señores, este David, ¿para qué? Pero la camiseta fuera. Pero están vendiendo algo. Sí, yo sí. Yo también. Han vingut a peu des del Fafara. Fafara. I se'n torna, venim a veure l'aparició i se'n tornem a peu. Això és devoció. Ja n'hi ha prou que me la gastaràs tu, eh? A veure. Ara, ara què? Ara què? Ara gano jo mucho. Però, a més, ho tinc que dir jo tot. És la mestra. Això ja és òbvia, però ja que cal dir més tard, ja que tindré algo de... A veure, a veure. A veure, a veure, a veure, a veure, me deseu. Ui. Mira, això és molt bonic. Ui, has vist que bonic, veu? Preciós. Lo que hemos puesto y guarda la rueda, que la que tenemos pinchada. Y a circular. Y a circular. ¿Cómo tiene que ser el tamaño de la sardina adecuado? Pues para los kioscos de la playa y todo eso, pues este tamaño, 35-40 granos al kilo. Esto está muy bien, para un bocata y... Para un bocata y para la plancha. Somos los verdaderos artistas ahora mismo del sector. Yes, we can. Thank you.